Raíles de tranvías retorcidos, edificios completamente hundidos.
estalla las granadas sobre las casas muertas, abriendo nuevas heridas en sus cuerpos desgarrados. El bombardeo ha matado cerca de 200 personas, todas civiles. No existía ningún objetivo militar en el perímetro donde fue más intenso. Yo me quedo buscando en el portal de casa, muerto de miedo a las cosas muertas. En los sótanos y los subterráneos se pueden refugiar unas 100.000 personas. Pero en Madrid hay más de 1 millón de seres humanos. Cuando Madrid era Sarajevo, o Bagdad, o Mosul, en Madrid llovía metralla, llovían muertos. Grup Escolar Lluís Vives. Revista Cerdanya. Madrid, Madrid que s'ha defensat durant 8 mesos amb gran il·lusitat. Els exèrcits de mercenaris, en veure que no podien entrar a la ciutat, prengueren la decisió d'escampar la desolació i la tristesa sobre la població civil. Era el dia de novembre, quan aparegueren sobre el cel de Madrid uns avions. Ocellots negres de set, que a cada extrem de l'ala duien el creu feixista, i només van trobar dolor i horror. Els madrilenys corrien fil per ala, espantats, i fins i tot avergonyits. En veure que hi havia éssers humans, semblants a ells, que cometessin dels crims, propis només de les feres. Les bombes van destrossar els reflexos humans, i així ho anaran fent quasi cada dia i cada nit. Els obusos enemics han destrossat museus, cases grans, carreres cèntrics... Però, de totes maneres, a Madrid no han entrat. Madrid seria ser la capital de la República Espanyola! Thank you.
Ai, quin horror! Els que m'he sentit ha sigut un dret! Però tu què et penses? Aquestes genties estan plenes de pols. Mira quines coses que porta la guerra. Jo abans, quan mireu un concor que les genties i les tastava. I ara, en canvi, quan les saco un penso, tinc de gelat cap endintre més aliments. Ai, quin horror! Doncs jo ja estic farta d'acabar de dinar sopar i que sempre aquí he vingut a lluir. Jo sempre somio amb un parell de llesques de pan tomàquet. Jo somio amb taules plenes de queviures, arròs guisat, fruites de tres ous i pa, molt de pa. Ja n'hi ha prou, no? Podríeu pensar en les nostres pobres mares, la por que n'ha posat tota la lletra de consumir aquestes llenties cortades, les corredisses, els ramats i els crits que han hagut de patir de veritat. Aquesta guerra ens està convertint en un ramat allò. Era un dia de mar molt clar i sense cap núvol. Avui ja tant, quina sort, feia dies que no hi havia. Qui és l'última? Sóc jo, però no sé si ens tocarà. Ja podràs dejar 3 hores, vine amb un moment que sí. Per què van portar mantes aquesta senyora? Avui no faltes a fred. Suposo que haurà vingut de matina a fer cua i podràs posar aquí patates i ous. I no, no, no. Passa tot el dia d'arràs per aconseguir patates i ous? Això no és res, per cues les de tabac. Jo no tinc els homes, sis. Prefereixo fumar abans que menjar un tros de pa. Mira si se'n podrien estar de fumar. S'ha anunciat que avui ha d'haver un fort combat a ell. Jo ara que sento un petit soroll, marxo ràpidament cap al refugi. Ja té raó, ja. Jo pare mateix. Ja ho estic fent. Això que us dic és veritat. M'han de patar. M'ho he sentit a la ràdio. Diuen que avui que hi haurà una part tothom per culpa de les frutes. Miri, en aquests temps que vivim pot passar qualsevol cosa. Ara ens explicaré una de bona. Fa uns dies vaig veure una baralla a la lleteria que hi ha prop de l'estació. La cosa va arribar a emblancar. Una pobra dona va caure a terra i se la va vessar tota la llet que ella havia aconseguit. Quines coses que passen al migdia. Però una mica de llet, la llet, la llet, la llet, la llet, la llet. Ei, quina vaga! Aquella dona ha canviat el nombre de persones de la família. N'ha posat el doble per aconseguir més ració de menjar. I just la carnicera, que la carnicera no la vol punt despatxar. Quina mare! I després no t'agrada pels altres. Sobre nacionales indefensas que viven pacíficas en la guerra.
dice una vez más sobre Barcelona, donde la crueldad de los asesinos encuentra en el hogar humilde la criatura inocente que debe saciar su instinto sanguinario. Pero la ciudad entera responde a la cobarde agresión con su natural gesto de entereza y serenamente oculta su dolor en el deber piadoso de acompañar los restos mortales de las inocentes víctimas que la metralla destrozó.
persones assegudes, un noi i 5 ossos grans. Eren homes. Estant en aquella contemplació, van arribar els homes de la mirada de Torres Calabas. I en aquell moment es va produir una cosa horrible. Va aparèixer en fullida mare d'aquell noi mort i hauríem de tenir la seva desesperada lluita estirant el cos del seu fill. Un home de la mirada també estirava per l'altra banda, ben disposats a les seves de perdre. Però al final, tots els esforços de la mare van ser inútils i va desapareixer el cos del seu fill, amuntegat amb la resta de cadàvers, en la reunió que se'ns enduia a tots de la dipòsita. Han bombardejat Barcelona amb punts de tres soldats. També
dies que volem anar al parc del Guinardó, però no podem anar-hi perquè cada matí toquen les sirenes. Diumenge va caure un projectil d'antiaeri a l'escola i va foradar el terrat del primer pis i va passar la cuina. Sort que no era dia de classe i que no va esperar. El meu pare, Josep Pasqual, no ha donat aquest estiu. La meva filla s'ha d'absentar per motiu de les circumstàncies de la guerra i per la manca de menjar. Jo, Josep Parada, a causa de mostra i de les circumstàncies actuals, he marxat per un temps per restablir-me. Demano que se'ns reservi un lloc a l'escola. Tenim la necessitat de traslladar les nenes Carme i Teresa a un lloc petit, allunyat de Barcelona, fins que no s'arregli la qüestió de guerra que vivim. Vicent Figuer. Avui compleixo 13 anys. Potser són els darrers que compleixen. Quina diferència amb l'any passat, que va de menjar tortell. Aquest any ho hem celebrat amb patates i carn de cavall, que per sort estava atent. No com altres vegades, que estava més dura que una sola de la sabana. Avui hem anat al principal, perquè han vingut a bombardejar. Per sort encara no hem sentit cap explosió, però ja ens han despatllat a tots. I demà ens hem d'aixecar ben d'hora per anar un altre cop a l'escola. Quan tornen aquí temps en què no ens havíem de preocupar per la manca de menjar ni per la guerra? Em dic Gerard Ventura. Fins que no torni la Carme a Barcelona, m'he d'anar fora, a Vilobí. Però demano que em reservi la plaça. Una vegada es va dir que es calia perdonar, perquè no sabien el que es feia, després de les matances d'innocents, a Madrid, a Guernica, a Bilbao, a Barcelona, a València, a Londres, a Dresde, a Sarajevo, a Grodni, a Bagdad, a Palestina, a Txad, a Sudan, a Suïssa, a Síria i a Alep. Podeu perdonar, però mai oblideu aquests fets, perquè els assassins sí sabien el que es feia. Gràcies també al Joan, a l'Agustí i a mi també, que som la vida, que estem superbicades i nou, però no? I una altra cosa molt important, però que acaba de tenir un ell, no ha pogut venir, que es diu el Cel de Castanyà. Com suposo que haureu vist, el nostre projecte es diu Donar veu a la memòria, perquè el que treballem és la memòria de fets que han passat a Barcelona i que ara la gent ja no recorda. I els hi volem tornar a posar, els volem tornar a posar a l'escenari, perquè tothom recordem què va passar i, per descomptat, fet que no torni a passar. D'acord? Jo no sé si els vostres professors o els vostres mestres han preparat algunes preguntes o alguna cosa, o si voleu dir alguna cosa, avui teniu aquí al davant a tota la companyia i podeu aprofitar per dir-se alguna cosa, si us ha quedat algun dubte sobre l'obra o si alguna cosa que us ha impactat. Sobretot els que esteu aquí més al davant potser us ha impactat més, no? Sí.
Quan quants bombardejos heu vist? Hola, vam dir-vos que m'ha emocionat com hem representat l'obra. La pregunta és, com us heu sentit traslladats a una època en què a Espanya, a Barcelona, a Lluís Vives i a totes les escoles, a les nostres també, al Collà Sant Fil, a l'Escola Mossèn Jacint de Verdaguer, a totes les escoles, s'estava vivint aquests bombardejos. A l'hora de representar-ho, com ho sentíeu? Perquè a mi m'heu arribat moltíssim. Jo m'he sentit, no sé ells, m'he sentit com una mica egoista, ja que interpretant l'obra, doncs he vist que ells es movien de gana i necessitaven menjar i amb una mica de menjar es conformaven. I en canvi nosaltres cada cop demanem més coses i amb aquesta obra jo m'he donat compte de que hem de parlar de demanar tant i poder donar diners o ajudar a la gent que té necessitats. Suposo que el que ens va costar més seria posar-nos en el paper, ja que és un paper difícil, pensar que hi havia gent que no podia arribar ni ser refugis, que hi havia de donar a la ciutat, però vam tenir l'oportunitat de poder fer representar la mateixa obra en un refugi, llavors per tant ens vam posar molt més en el paper i suposo que ens va ajudar molt més a representar avui aquesta obra. El refugi era el 307, vam estar uns dies estudiant-ho i això hi havia diferents escenes, les mateixes que heu vist aquí però diferents representades i era dins del refugi i allà és on es representava, allà el refugi que veieu quan ens estàvem assentant, allà vam estar dins del refugi, vam poder veure tot el lloc que hi havia, la gent com estava tapaïda allà dins i ens vam posar més en el que se'ls posava que estaven sentint en aquells moments i ho hem pogut representar molt millor. Quan estàvem assaient per fer l'obra, us heu emocionat i us ha agradat? Al principi ens va costar posar-nos en el paper perquè era difícil imaginar-se com eren les vides d'aquelles persones i quan ho vam fer, doncs al principi suposàvem que sí, ja sabíem que hi havia una guerra i que no estaven en les millors condicions, però jo almenys em vaig sorprendre bastant del que vam fer els humans i de les condicions en què estaven les persones. ¿Cuánto me obligó a hacer el muntatge, no? Quant de temps de preparació, tot això. Bueno, hem començat a tenir-la, però fins ara ho he Però quants anys us vam fer? Bueno, normalment ens reunim cada dimecres a la per la tarda, perquè no fem classe per la tarda, llavors fem
de 3 i mitja a 5 i fer un assaig cada dimecres. I... per què actueu en assajos? que va haver de contestar. Les dates que es diuen, ja no sé qui que diu, un dia va haver-hi un bombardeig d'un creuer italià, aquest creuer realment va existir i està documentat que va ser així. Igualment, molts dels textos que heu sentit avui representats per ells són textos que els propis nens que van viure la guerra van escriure, van posar en llibres, van dir quan se'ls va preguntar. I també molts dels dibuixos que veieu aquí, per exemple aquests sis d'aquí, i més que hi havia durant l'obra, també són dibuixos que van escriure la gent durant la període de la guerra. És un dels que va iniciar el projecte, vale? Al principi eren les coses dramatitzades, no? Una mica, ara us ho explicaré una mica més, i la cosa... No, però no, les coses són al cor, però no passa res. Després ha anat evolucionant a fer realment una obra de teatre amb una companyia, que jo us agraeixo i cada cop ho feu millor, ja sé que soc molt crítica i m'enhorabuena. Gràcies. La representació i també felicitar els que heu gaudit de la representació, que jo crec que us ho mereixem també. El que volia comentar, el que ha dit en Gerard, respecte als dibuixos aquests, una part important són dibuixos fets per alumnat del Lluís Vives, però del 1936 al 1939, no els alumnes d'ara, no l'alumnat d'ara. I una altra part d'aquests dibuixos els podreu trobar a la xarxa, a unes webs, que si voleu després ja ho passaré a les escoles corresponents, tant la mossèn Cinto com el Collazo. Són dibuixos fets per nois i noies que van viure els fets. No són els dibuixos que ens podrien demanar, us podrien demanar a vosaltres, feu un dibuix de com representaríeu la guerra. No, no, fan els dibuixos del que estàvem veient. Per això tenen impacte. Ara també aprofito que no sé si us doneu compte que hi ha uns dibuixos ara posats a la pantalla. No sé si us heu fixat, a part de la frase, que aquests dibuixos no corresponen a la Guerra Civil Espanyola, sinó que el que es vol és fer un pas endavant. Són dibuixos, alguns de Palestina, alguns de Síria i d'altres guerres que hi ha en aquests moments.
que també ho podeu trobar com un exercici el fer entrar a la xarxa i buscar dibuixos de la guerra fets per nens i us podeu trobar dibuixos com aquests. A part dels textos, els textos també són de nois i noies que van viure els fets i, com ha dit el Gerard, hi ha textos que també són de poetes i escriptors. Ho han dit Goethe Sol, hi ha hagut un text també de Mercè Rodoreda, de la plaça del Diamant, i també hi ha hagut textos de Josep Miranda. I me sembla que me'n deixo algú, que no ho dic. Ah sí, Teresa Patres. Bé, vull dir que hi ha una feina i a fer hi ha un dossier també, s'ha preparat un dossier i també us ho farem arribar a les escoles. Mira, que seria interessant, ja no ho dic així, seria interessant veure el retorn del dossier i poder-ho comentar. Bona feina, eh? Que cuando me salió la obra tenía nervios. Nervios, sí, porque, o sea, no me he preguntado muchas veces ya. En un día hemos preguntado por el entonces, pues, nervios seguimos teniendo poco, porque hay un público cada vez, entonces, pues, cada vez, pues, te vas metiendo más en el papel y te vas acostumbrando a tu equipo. No tinc tants nervis, bueno, jo i els meus companys de la meva classe, perquè ho hem fet tantes vegades, ja estem acostumats, però tenim pues, bueno, és com una experiència nova, estar amb vosaltres i conèixer un nou públic, són experiències i estan bé, però nervis jo i els meus companys no hi ha de tenir. Bé, ja sabeu que això és... Sí. Bueno, la Mercè és la responsable de tot el que passa aquí darrere que no es veu. Per això va de vida. Doncs agraïm que estigui per a totes. Doncs, per nosaltres, moltes gràcies per haver vingut. La veritat és una sort tenir un públic tan jove també. Sincerament, ens ho heu portat molt bé. I res, avui una persona de la nostra companyia celebra el seu aniversari. Així que si ens ajudeu, podem cantar-li fort. Vinga!